vinc a empenyorar el meu fill. Senyora, no pot empenyorar criatures. Es diu Patrici. Ajuda, que m'empenyoren. Patrici, sigues fort. Quan me'n dona? Senyora, només acceptem objectes amb àlua. Què insinua? És a dir, que no acceptem pingüins. Però això no és pas un pingüí. I què és, doncs? Una guitarra. Senyora... Canta, Patrici, canta la vella Montserrat. Com a guitarra, trots de lluç. Pa, pa, ra, pa, pa. santa, tu. Quan la bona per la gralla? No era pas una guitarra. Txt, nano, fes lo teu. Pa, Quina meravella. Tanquem números, doncs? Cinc duros. Però com cosa? Què es pensi? diu que vol que vengui el meu fill? Però a veure... Quina ignomínia! Això mai vendria el meu xiquet. Vés que Terrassa! Què dius, que fas bisums?